Dolors Sabater, que entenc que també deu voler anar cap a casa ja, no, Dolors? Que has plegat del Parlament i has vingut cap aquí. Què tal, com estem? Què tal? Gràcies per acompanyar-nos en aquesta nit, aquesta jornada en què la Dolors Sabater, diputada de la CUP Guanyem, s'ha acomiadat del Parlament, exalcaldessa de Badalona, ha tancat avui aquesta etapa que va començar a l'inici d'aquesta legislatura, no?, després de ser la cap de llista de la formació anticapitalista. Per tant, torneu cap a la política municipal, torneu a la dedicació exclusiva a Badalona? Sí, que és on fa molta falta, perquè, com he comentat avui en aquest comiat, justament perquè no s'estan atenent les necessitats que té la gent, l'extrema dreta ens està amenaçant com uns voltors i a Badalona ja la tenim instal·lada. Ho vau anunciat just després de les municipals, però han passat 6 mesos, no? Sí, perquè nosaltres no ens permetem duplicar càrrecs i, evidentment, en el moment que vaig agafar l'acte de regidora ja escollia... Ja sabíeu que... ...anar a Badalona, però tenia molta feina parlamentària encetada a nivell de ponències de llei, presidia la Comissió de Cultura, tenia... Presidiu també la del model policial, no? La del model policial, que ja va acabar la seva feina. La dels casos de pederàstia a l'Església? Estic també a la comissió de la CIPE, de la pederàstia a l'Església, i diguem que em vaig demanar poder acabar per fer un bon tancament i un bon traspàs de la feina. Ara ho sentirem vos mateixa, perquè aquesta tarda al Parlament dèieu que teniu una sensació agredolça, veient una cambra, el Parlament, allunyada de les necessitats socials. 6 anys després, aquí a l'hemicicle, en el moment de deixar l'acte de diputada, tinc sentiments contraposats. D'una banda, en aquests gairebé 3 anys aquí de feina aquí al Parlament, més que seu de la sobirania popular, he sentit la institució com allunyada de les necessitats de la majoria social i, sobretot, subordinada a l'Estat i als poders econòmics, amb una cotilla autonomista que asfixia la conquesta de drets socials i nacionals. I he pogut comprovar que la política, aquest art de fer possible els impossibles, la política que ha de rescatar la vida i les llibertats, està segrestada pel partidisme i la burocratització. És així? Una cosa és veure la política des del carrer, des de l'activisme, o des de l'esfera municipal, l'altra des del Parlament? Bé, jo feia la comparativa, sobretot perquè parlava d'aquest Parlament com seu de la sobirania popular i feia la referència del 27 d'octubre del 17, que va ser el primer cop que jo vaig prendre la paraula al Parlament, llavors no era diputada. Ara es veurem també. Era alcaldessa en aquell moment i ho feia en nom del moviment municipalista per mostrar el compromís del municipalisme combatiu amb la República Catalana que s'acaba de proclamar. I el que deia és que en aquell moment allò era aquell edifici, era la seu de la sobirania popular, perquè realment sumava l'anhel del poble organitzat amb un suport de la institució. Veieu, perquè parlàveu a les escales, no al faristol. No, exactament. Companys, si podem buscar aquest moment del 27 d'octubre al cap de l'escala. Del 2017. Sí. I alcaldesses, us comprometeu en el procés de construcció de la República Catalana que s'acaba de proclamar? Visca la República Catalana! Aquest és un moment de molta força. 6 anys, no? Han passat? 6 anys. I que simbolitza d'una manera molt clara com es multiplica la força quan es va d'una manera coordinada o d'una manera... quan van plegats la voluntat des de les institucions i l'organització popular. I el que heu trobat en aquests 6 anys, ara fa 3 que sou diputada, és que... Sí, la institució, o sigui, clar, en el fons va haver el 155, que això segur que encara, en la meva opinió, s'està negociant una llei d'amnistia, no? Que encara en la institució encara es nota. Però no podem oblidar que la Generalitat, tota ella, forma part de la institucionalitat de l'Estat, està subordinada a l'Estat. O sigui, que tinguem l'anhel de la independència i que el Parlament sigui la seu d'aquesta sobirania, és una sobirania
mutilada, no és una sobirania absoluta. I això es nota molt perquè una cosa és quan el període de la legislatura que va acabar amb el referèndum i amb la repressió, que va acabar amb el 155, és una legislatura d'acumulació de forces i de confrontació amb molta decisió i valentia, i en canvi aquesta és una legislatura molt autonòmica, que d'alguna manera, en conjunt, ja portem acumulades més de 40 lleis que ens tomba el Tribunal Constitucional. Això és un continu, que aprovem lleis i les tombi el Tribunal Constitucional. Però també hem vist que la manera de relacionar-se amb l'Estat ha sigut més d'oferir un marc d'estabilització del conflicte. Ara mateix, no? Aquesta reunió que hi ha hagut avui entre els dos presidents. Per exemple, no és un marc d'accentuar el conflicte i la confrontació, sinó que és un marc d'estabilització, de negociació, que ja s'ha vist, justament ho ha dit el president espanyol, s'ha reafirmat amb aquesta negativa, aquesta voluntat de no voler saber res del dret d'autodeterminació i de l'exercici d'un referèndum. A vostè la CUP, vostè és de Guanyem, vostè la CUP la va venir a buscar, no sé si per la seva força també al capdavant de la política municipal. Vostè propugnava que la CUP entrés en el govern? Bé, la CUP em ve buscar i fa l'acord amb Guanyem perquè venia d'un procés, d'una assemblea del 19 a Celrà, en la que les bases pensen que hi ha d'haver una obertura, una unitat popular més àmplia i que hi ha d'haver, que això que ja està passant, que és que en els municipis, en molts municipis catalans es governa i quan es governa passen coses que no passarien si no s'agafés aquest compromís, respecte a polítiques de molta més radicalitat democràtica i de justícia social, de municipalització de serveis, per exemple, que és una cosa fonamental, i més ara, amb la sequera. Qui té l'aigua pública ho té molt millor. Doncs que això també es podia traslladar a nivell nacional. Nosaltres, els que venim de Guanyem, que bàsicament hem governat a Cerdanyola, a Ripollet, a Badalona, veníem d'aquest cicle polític que diguem que som ciutats grans que mai la Unitat Popular no havia tingut una representació suficient per poder-ho fer. Sí que insistim molt en aquesta idea que hem d'intentar incidir al màxim perquè per posar les institucions també al servei d'aquesta revolució que hem de fer per canviar el paradigma de que no pot ser que una minoria, una èlit minoritària s'enriqueixi cada cop més a costa d'explotar la vida i els drets de la majoria de la població. I que, tot i que sabem i compartim plenament que les lluites s'articulen i s'enforteixen al carrer, però que ser a la institució també és una força que pot ser molt útil. En aquest cas, la CUP va donar el seu vot a investir el president Aragonès, però no van entrar al govern. No sé si vostès fossin al govern, ara les coses serien diferents. No sé si... En principi, era una legislatura que s'obrien unes possibilitats. Hi havia una possibilitat d'una majoria independentista, hi havia la possibilitat de tirar la legislatura cap a l'esquerra i cap a la independència, i la CUP, jo crec que es va fer un bon condicionament de la investidura. Es van posar en l'agenda política temes molt importants, com el tema de l'habitatge, el tema de la renda bàsica universal, el de la banca pública, l'energètica pública, serveis públics, coses que són fonamentals per la majoria de la gent. Es va fer una bona negociació, però sí que és cert que aquesta expectativa de poder-nos plantejar acabar entrant a govern, que potser nosaltres des de Guanyem ens hauríem estimat més potser intentar-ho més aviat, es va posar com un compàs d'espera bastant llarg i després ja no hi va haver oportunitat de plantejar-s'ho perquè realment la deriva que va fer el govern en plantejaments neoliberals era tan contundent, amb l'ampliació del port,
amb el tema del circuit, amb el tema dels Jocs Olímpics d'hivern, s'allunyava tant de la voluntat que tenia... Haurien hagut de sortir del govern. Que sí, tot i que potser, clar, mai ho sabrem, no? Si haguéssim pogut condicionar més estant a dins, no ho sabrem mai. En tot cas, el que sí que és cert és que ara, per exemple, ara estem pressionant, ara jo ja no hi soc, però s'està posant propostes molt importants per negociar els pressupostos i que tant de bo el govern les accepti perquè serien una millora important per la població. Estava pensant que la CUP ara mateix està en aquest procés garbí de refundació gairebé o de repensar, i no sé si aquest també continua sent un dels debats de què s'ha de fer, si està al carrer o està a les institucions. Si ets al Parlament, has de ser al govern també? Sí, és un debat, jo crec que és molt important aquest procés garbí, és una necessitat, perquè també els resultats que hi ha hagut obliguen d'alguna manera a pensar, és un context polític molt diferent i hi ha una realitat que és que hi ha una majoria de gent que sent que les propostes que fa la CUP són bones pel conjunt de la societat i pel planeta, a nivell ecologista, a nivell feminista i a nivell dels drets de la majoria, però en canvi després a l'hora de confiar-hi en el moment de votar, doncs això es minimitza. I també hi ha aquesta necessitat, com deies, perquè d'alguna manera ja fa temps que quan està en mans de les bases el debat es tendeix cap a aquesta mirada d'unitat popular àmplia, de pensar que també s'ha d'incidir més en prenent responsabilitats en el govern, però després quan això es gestiona per part de la part dels organismes de l'organització que ho han d'anar desenvolupant, d'alguna manera no s'acaba de materialitzar i hi ha com una frenada. Llavors, com que ja s'ha anat repetint, va passar ara, justament també amb aquest acord en Guanyem, que semblava, quan la campanya era com es posava molta força amb aquest estem disposats a governar, això es va impugnar d'alguna manera a mitja campanya ja, i per tant és com que hi ha una necessitat de fer una bona reflexió, perquè és evident que no sempre estar en un govern és el més útil. De vegades pot ser més útil estar a l'oposició, però el que sí que està clar és que si es fa l'opció d'incidir a les institucions, hi ha d'haver també aquestes ganes o aquesta possibilitat d'assumir-ho, de transmetre a la població que es pot confiar en l'organització perquè en el seu moment tindrà la capacitat també d'utilitzar les institucions per fer polítiques públiques més justes. Dèiem que Dolors Sabater ara es dedicarà a Badalona, a la política municipal. Dèieu avui que ho feu per fer pinya, per aturar el feixisme, per aturar l'extrema dreta, que va ocupant espais institucionals. Ocupa espais perquè, esclar, si des de quan estan governant els que suposadament es diuen d'esquerres, les polítiques que es fan no són d'esquerres, sinó que són polítiques neoliberals que segueixen enriquint les elits i segueixen enriquint les empreses, les oligarquies, fan negoci amb els béns bàsics i resulta que en 10 anys els salaris s'han pujat un 2,9%, però en canvi els lloguers més d'un 40% i a Barcelona un 60%, i estan desbocats els preus de l'energia, de la cistella de la compra i els salaris van baixant, la gent treballa i és pobre tot i treballar, si tu governant l'esquerra tens aquest panorama, estàs patint i et venen uns amb un populisme sense escrúpols a dir-te que oferir-te esperança, doncs és molt normal que la gent que està desesperada s'agafi en aquests populismes. I això és un perill que a Badalona dissortadament ja el tenim, ja aterrat, i a més ha aterrat també perquè no hi ha hagut la força, perquè l'alternativa que es va vestir i que estava remuntada de la ciutat i dels drets, que va estroncar-se el 2018, a partir de llavors el que hem demostrat a la ciutat és un despropòsit, no hi ha hagut capacitat d'articular una majoria forta que reprengués aquella força del 15 al 18, i llavors la població està tan desencantada, donar la majoria absoluta a Xavier García Albiol,
que ho prova, no? Escolti'm, heu dut aquesta samarreta que porteu avui. De l'Adri, que és una samarreta que la porto a part de per reivindicar... L'Adri és una persona represaliada que ja ha estat pagant 5 anys de no tenir judici encara, que això ja és una condemna per la família i per ell, sinó que se li demanen 9 anys de presó per part de Josep Pol, 3 per part de Fiscalia. No sabem si serà tant de bo que pugui estar beneficiat per l'amnistia, però jo l'he portat avui, en aquest últim dia al Parlament, també per posar allà, a l'hemicicle, la solidaritat amb Lluís Puig i amb tots els represaliats de tota aquesta causa general contra l'independentisme i contra la llibertat d'expressió. Avui dueu aquesta. El primer dia que vau exercir com a diputada, duieu aquesta altra, de Xàtiva, temps de Covid i mascaretes, per tant. I ara veurem que, de fet, aquesta samarreta, no sé si és com una sagrada família o com això que es feia antigament, que es veu que va passant, perquè hem vist David Fernández, Lluís Llach, Rubén Wagensberg i vostè mateixa. Doncs sí, la veritat és que... Quina història té aquesta samarreta? És un símbol que el devia començar el David, el va començar el David, i crec que és bonic perquè conté en si mateixa moltes coses, no? Conté la simbologia dels països catalans, de la resistència contra la monarquia borbònica, contra la repressió, i alhora la ferocitat en què els borbons van ser capaços de fer un extermini, i aquest perill i aquesta resistència està bé tenir-los presents sempre. I a qui passarà aquesta samarreta ara? Doncs mira, bona pregunta. De moment me l'emportaré a Badalona, que bona falta fa aquest esperit de tenir molt clar qui és l'enemic i tenir molt clar quin és el poble que s'ha d'organitzar per defensar-se. I quan hi hagi una... Ja la passareu. La passaré com la rosa que va de mammes. A veure qui la porta. Doncs moltes gràcies, Dolors Sabater. Moltes gràcies. Estarem pendents també de l'evolució política a la ciutat de Badalona i veure si el canvi que ella defensa va tenint també forat i espai.